candeles, casells i caselles, nonagenaris i nonagenàries. Som conscients tots els que estem aquí que no hi ha prou homenatges per a agrair la funció, la tasca, com a constructors de la societat canareva, dels nostres iaios i iaies. Som conscients de que ells han sigut els que han mantingut els valors a la nostra societat del compromís, del treball i del companyerisme. Són valors que ara fan que les noves generacions, les nostres generacions, les joves, ens sentim orgullosos del nostre poble i de la nostra gent. Moltes gràcies a les imaginàries i a mi també m'agradaria avui fer extensiu aquest homenatge a aquelles persones que també són protagonistes, no? El dia d'avui. Són aquelles persones que us acompanyen en aquest cicle vital tan bonic com és la bellesa, que us acompanyen, us agafen de la mà en aquest camí tan bonic com és la bellesa, en la qual doncs, podeu poder créixer els vostres fills, els vostres nets, els vostres revesnets, com els vostres puntals, les persones que procuren pel vostre benestar, el vostre dia a dia. Ells són els vostres fills, com he dit, les filles, els nets, les netes, els revesnets i les revesnetes. Ufa, l'aplaudiment també per tots ells. Gràcies a ells, avui estem aquí i per haver-se una gran vegada més, és terminat la bellesa.